Benvinguts a aquesta activitat de dins la Setmana de la Poesia. El meu nom és Anna Aguilar Amat i tinc l'honor d'haver estat convidada per les organitzadores de l'acte, la Montserrat Rodés i la Dolors Miquel, a moderar aquesta taula rodona. Ens han posat a aquesta taula gent que estimem, la Josefa. La primera persona que parlarà que és Fina Virolés. A partir d'aquell moment encetaren una relació de xerrades quilomètriques, d'anades al cinema, una de les passions de la Josefa, de tes i pastes a Can Farga de la Diagonal, com em diu la Josefa, i de compartir audicions del Rèquiem de Mozart o de les àries de la soprano Anita Cherqueti. I això va continuar al llarg de la malaltia de Maria Mercè Marçal, cosa que va permetre a la Josefa de connectar, com ella mateixa diu, amb alguns dels innombrables ramals més subterranis de la figura de Marçal, per exemple el seu ramal místic, que abastava des de les influències astrals a un sentiment profund d'espiritualitat allunyat de qualsevol ortodoxia. En una entrevista recent deia: «Soc una feminista heterodoxa o poc convencional, molt intuïtiva. La vida de la dona em cau més propera que la de l'home. L'entenc més». Els 76 poemes de Congesta poden ser llegits com un sol poema, com un poema riu, diríem, els versos del qual, en comptes de davallar, van pujant cap al no món, del qual ens va parlant per sota d'il·luminacions sobre i arran del món, d'això que en diem realitat. El món a què ens porta Congesta, tal vegada a despit de Josefa Contijoc, si bé paradoxalment gràcies a ella, és la negació pura del món, és el no món en si mateix, la no existència del qual és, tautològicament, el seu no existir, el seu no ser, el no món del no jo i del no ésser, el que no pot ser concebut, el de fora del no ser. Si hagués de definir en breus paraules o amb adjectius com veig la narrativa en general, en conjunt, de la Josefa Contijoc, de seguida em surten els mots mordaç i corrosiva. Són els primers qualificatius que se m'acudeixen per definir-la. Us en llegiré tres petits fragments perquè veieu una mica el to. No? Diu un primer fragment, diu: «No sé de veritat d'on treuen els homes la consciència de ser els superiors d'entre els primats de la raça humana». Després continua. Però ja ens veiem el to. No? Una altra: «El benestar és una sensació momentània, passa de seguida. No t'atabalis, bufona, no serà permanent». I encara un tercer que diu: «L'aparellament de la raça humana és força més complicat que l'aparellament de la raça animal, on només compta l'instint. Seria ideal, t'ho imagines?». Només dir-vos un secret a veus, que és que a més ha escrit dues novel·les sota pseudònim que es diuen Amor congelat i Torri de tardor, que va ser un projecte compartit amb els que ens vam divertir molt i que signava sota el pseudònim d'Estela Matutina. Moltes gràcies. Allò que lliga un poeta, sobretot amb la seva poesia, és la paraula. I allò que és una paraula per al poeta és la paraula del lloc. La paraula del lloc és sempre aquella relació que ens permet d'entrar en contacte amb el món. No hi ha cap altre sistema d'entrar en contacte amb el món. És a través del lloc, d'un lloc. I molt sovint aquest lloc no és exclusivament Manlleu. I potser no és la llibreria tal de Manlleu o la plaça de Manlleu. Potser una de les feines capitals, decisives, de tota poesia i de tota gran poesia és el viatge cap al lloc. Aquest no lloc que tendíem a viure en el lloc constituïa el trajecte ineludible que qualsevol persona amb paraula, que estimi la paraula i que estimi l'home, ha de fer, que és el viatge cap a la llibertat. Però és
una traductora o una escriptora d'aquelles que tradueixen per, jo diria, per completar-se, que tradueixen per emmirallar-se, que els llibres que trien o que arriben a traduir, o perquè els han elegit o perquè els han estat oferts, són miralls en els quals troben una mica l'obra o una part de l'obra que voldrien produir. Anava ficant alegrement tot el que em queia a les mans en grans bosses d'escombraries. Va ser un dia de sort. Cap pena, ni gota de culpabilitat. Res no entrebancava la meva acció. Les prestatgeries de les golfes per fi s'havien buidat. Sentia una alegria pura. Una gran capsa amb dibuixos vermells i verds va suspendre el meu entusiasme. Vaig descobrir, curosament endreçats, dotzenes de tovallons de paper vinguts de cafès i de restaurants d'arreu del món. Vaig voler llançar-ho tot. Vaig dubtar un instant i després els vaig examinar més atentament. Al peu de cadascun, la fina cal·ligrafia de la mare, ferma i delicada, destacava clarament, donant a aquests papers anodins una emoció inesperada, veritable, lleugera i persistent. Tanta cosa depèn de tot el que depèn de tot que preciso constància, esforç centrifugat per les petecques, bots i flors i violes i l'harmonium musici just a la nota. Realitat i desig són enemics. Lo cor me fa mal tot lo dia. Et fa mal lo cor tot lo dia? Aquesta és la pedra angular. O compartim o no compartim. Tota passió hipnòtica passa, conversa casual entre desconeguts que passen, crits de nàufrags passavolants per l'autopista. M'agrada veure passar el mar des de la finestra estant, penses, boies i flotadors, passen ones i tot passant. Penses, que estrany, sempre acabo plorant per una cosa o altra. Penses, no passa res, per dur que sigui de passar, les coses passen, passen de pressa. Els anys i allà, ni clar ni fosc que anomenem la vida, mai no hauries imaginat que la pèrdua irreparable també passa. Buides i esperes que passi alguna cosa, que ompli i es quedi, però res no es queda i tot cansa. Per això sempre acabes esperant que passi alguna cosa i continua. Les dones tenim un calendari lunar i ens fan viure amb un calendari solar. Sento introduir aquest tema tan aspre en aquest moment, però no me'n vull anar sense dir-ho. Crec que la dominació que no volem, la no llibertat que no volem, és usurpar el temps de les persones, imposar-los un calendari, imposar-los una estructuració. Moltes gràcies, Josefa, per la teva obra, per la teva persona. Tu mereixes i tant de bo que n'hi hagi molts més.